Hola, avui farem bacallà amb mel i amb escames de patata i sobrassada. Els ingredients seran la sobrassada, la farina, les patates, la mel, el bacallà i una mica de llevat royal. Primer de tot el que farem és fer les escames de patata amb sobrassada. Ficarem una mica d'oli en una paella i tallarem les patates netes, no cal pelar-les, d'un mil·límetre de gruix més o menys, i ja tenim la paella al foc que es vagi escalfant poquet a poquet, i el que anirem fent és anar ficant les patates sobreposades una sobre l'altra, el que és tot el fons de la paella, a foc més aviat baixet. Quan ja tenim tot el fons de les patates ben posades, posem una miqueta de sal i repartirem la sobrassada el que és tot el fons de la patata. Com veieu, ja va fregint, poquet a poquet. Hi ha l'oli que hem posat d'oliva, més la grassa que va deixant anar la patata. Ja veureu que al final les patates queden vermelles. Si se us enganxa una mica, com m'ha passat a mi, amb l'espàtula, la decanteu una miqueta, però ja veureu que quan es belluga una mica la paella ja queden sueltes les patates. Mentre va fent això, doncs ja tallo la segona capa de les patates, que serà la que cobrirà. Igual que abans, anar sobreposant una patata a l'altra i anar cobrint el que és tot el sobre de la sobrassada. I també a dalt de tot li posarem una miqueta de sal. Veieu que ja està suelto, ja no està gens enganxada. Sí que és veritat que és una paella antiadherent, Per donar la volta, allò que rossetes i camaques, amb un plat, i ara ha d'esperar que es faci per l'altre cantó. Mentre passa això, anirem tallant el bacallà a gruix d'un centímetre i mig, més o menys, un bon morro de bacallà, i el posarem en paper secant perquè tregui tota l'aigua possible que tingui, perquè és un bacallà que no el passarem per farina, sinó que directament a la tempura, perquè així ens quedarà més cruixentet, perquè si passem per la farina queda molt tou. Ja ho tenim, això, li donem una volta i ja les tenim. Això ho reservem per després. I ara anirem el que és per fer la pastina. El que deia, una miqueta de royal, de llevadura d'aquesta artificial, la farina, la mel, llavors sí, aigua, però que sigui ben gelada, perquè per la tempura és el que va més bé. Jo, com sempre, ho faig tot amb el Turmix, no perdo temps, això és superràpid, i ha de quedar així, el que és una tempura, procurant que quedi tot el bacallà impregnat de la tempura. Doncs ara posarem l'oli, primer el bacallà dintre la tempura, perquè s'empapi bé de la tempura. Amb un paper absorbent per quan entri en el bacallà ens absorbeixi tot l'oli que hagi quedat. Aquesta recepta és de les més antigues que es coneixen de la cuina catalana. És d'abans del descobriment d'Amèrica, quan encara no hi havia ni tomàquet ni pebrot. Llavors el que més fàcil era el bacallà, que sempre n'hi havia, la farina, que sempre n'hi havia, i la mel. Productes típics, i diuen que ve del monestir de Poblet. Un monjo va, però la veritat no ho puc assegurar. Per això, ja l'hem fregit, ens posem bé, amb el paper secant, i anem per la segona part. L'oli que estigui ben calent, 170-180 graus.
l'aspecte pot ser que no sigui molt maco, però us asseguro que la combinació de la mel amb el bacallà saladat i he posat aquesta guarnició perquè la mel amb sobrassada també lliga molt. Llavors, si posem així el bacallà amb la guarnició de la patata aquesta farcida de sobrassada, combina, però molt bé. I a més, acte cada un la guarnició que li vas posar 4 fulles d'enciam, doncs almenys algo contundent que ompli. Ja dic, és un plat també molt senzill, però molt veritat. És d'aquells plats que... Hi ha gent que fan una crema de mel, que també està molt bé, com a presentació, amb poma que m'he fet jo, amb poma i mel, és molt bo, però aquesta seria la recepta antiga tradicional. I bueno, ja veieu com queda, l'únic ara que posarem per fer un acabament així, una filada de mel, per res, ja veieu que és un poc. I per acabar de donar-li un toc així, ara tinc la farina de la flor, doncs una miqueta de farina. Bueno, espero que us animeu, que la feu, la proveu, i si voleu deixar algun comentari, doncs la deixeu. Doncs vinga, que vagi bé, fins una altra.